Tal? Bona nit, són les vuit. La Federació Catalana de Natació ha acomiadat per sorpresa i de manera fulminant els dos directors esportius del Tussalet, del gimnàs Alter Esport, i un altre treballador, trencant així la relació entre totes dues empreses. La crisi no ha afectat les activitats programades i la resta de personal no s'ha vist afectat. L'Agència Catalana de l'Aigua ha aprovat els ajuts destinats als ajuntaments per cobrir despeses en actuacions d'emergència per sequera. Al El Berguedà, els municipis de Cercs i Vallsebre i la Mancomunitat d'Aigua de Barsols de Montmajor es beneficiaran d'aquests ajuts. S'ha presentat la programació del Teatre Municipal de Berga d'hivern i primavera. Hi haurà 14 espectacles amb un mercat accent bergadà. A més de les produccions locals, joves talents de l'escena local participaran en representacions de grans companyies. I com cada divendres, no acabarem el nostre informatiu sense abans repassar l'agenda amb les activitats programades per aquest cap de setmana. Avui és divendres, dia 19 de gener, i un dia més entrem en matèria. Bona nit, crisi a la direcció esportiva del Tussalet. La Federació Catalana de Natació, empresa concessionària de les instal·lacions, va rescindir ahir el contracte de gestió amb els responsables del gimnàs Alter Esport, encarregats de la direcció esportiva. Tres treballadors han estat acomiadats, dos d'aquesta empresa i un tercer depenent de la Federació Catalana. La Federació Catalana de Natació, concessionària de les instal·lacions del Tussalet, centre esportiu de Berga, ha rescindit el contracte amb el gimnàs Alta Esport per la gestió esportiva del Tussalet. La decisió es va prendre per sorpresa ahir i va comportar l'acomiadament fulminant de tres treballadors relacionats amb aquesta empresa i un amb nòmina de la Federació Catalana de Natació. La decisió de l'empresa concessionària es va conèixer ahir al matí, per sorpresa, fet que va provocar que una de les activitats programades quedés suspesa va ser l'única afectació ocasionada per aquesta crisi al capdavant del Tussalet. La resta d'activitats programades no van patir cap mena d'alteració ni ahir ni avui. La resta de plantilla, depenent de la Federació Catalana, continua treballant amb normalitat i no s'ha suspès ni s'ha modificat cap altra activitat prevista. L'Ajuntament de Berga, propietari de les instal·lacions, ha emès aquest matí un comunicat tranquil·litzant a usuaris i usuàries del Tussalet, garantint que el servei es continuaria prestant amb normalitat. Fons del consistori han assegurat que es tracta d'una decisió de l'empresa concessionària que no afecta l'Ajuntament. La Federació Catalana de Natació ha publicat també un breu comunicat al web del Tussalet, en el qual comunica la decisió presa i el suport cap a l'equip de professionals al capdavant de l'equipament esportiu. Consultats per Televisió del Bargadà els responsables de la Federació Catalana no han volgut fer declaracions. L'entrada del gimnàs al transport es va produir l'any 2018, quan la Federació Catalana va trobar en aquesta empresa una solució de continuïtat d'una concessió que volia retornar per les pèrdues que arrossega l'equipament. Amb el trencament de les relacions entre totes dues empreses, la Federació recupera la gestió esportiva i tant l'entitat com l'Ajuntament han confirmat avui que les activitats dels centres mantindran amb normalitat. ara plana de successos. Aquest matí s'ha produït un accident de trànsit a la C-16 a Berga, davant l'Institut Guillem de Berguedà, en direcció Manresa. Dues persones han resultat ferides lleus. La carretera s'ha hagut de tallar coincidint en hora punta, fet que ha provocat problemes de trànsit a la zona del Vall i Santa Eulàlia. Per causes que es desconeixen, dos turismes han topat fronto lateralment i un tercer no ha pogut esquivar els altres dos i també ha acabat col·lisionant. A la C-16, al punt quilomètric 94, a Berga, davant de l'Institut Guillem de Berguedà. Els fets han tingut lloc a les 7 i 51 minuts del matí. Dues dotacions dels bombers i ambulàncies del SEM s'han desplaçat al lloc de l'accident. Els dos conductors i únics ocupants dels dos primers vehicles han estat traslladats a l'Hospital de Berga amb pronòstic lleu, mentre el conductor del tercer vehicle ha resultat il·lès. L'accident ha obligat a tallar la carretera en sentit sud, fet que ha provocat importants retencions de trànsit de més de dos quilòmetres a la carretera i problemes circulatoris a l'interior de la ciutat. A les 9 del matí ja s'havia restablert la circulació per la C-16. Els ajuntaments de Cercs i Vallsebre i la Mancomunitat d'Aigües-Barsols de Montmajor es beneficiaran dels ajuts de l'Agència Catalana de l'Aigua, per finançar despeses relacionades amb actuacions derivades a l'estat d'emergència per sequera. A més d'aquests dos pobles, a la demarcació central, 13 municipis més rebran també aquests ajuts. L'Agència Catalana de l'Aigua ha aprovat les línies d'ajuts destinades a finançar la portada d'aigua en camions cisterna i obres d'urgència fetes pels ajuntaments en el marc de l'emergència per sequera durant el primer semestre de l'any passat. En total es destinaran 1,3 milions d'euros a finançar aquestes obres, repartits en 59 ajuts. Per demarcacions, Lleida amb 20 ajuntaments i Barcelona amb 19 encapçalen el rànquing. 17 ajuntaments de Tarragona i 3 de Girona també se'n beneficiaran. Les subvencions tenen per finalitat ajudar els ens locals, la majoria pobles petits amb pocs recursos econòmics, a finançar les obres i la portada d'aigua en camions feta entre l'1 de gener del 2023 i el 30 de juny. Al Berguedat, dos ajuntaments, Cercs i Vallsebre, i la Mancomunitat d'Aigües-Barsols de Montmajor, han vist aprovades les seves peticions d'ajuda. Cercs rebrà 8.716 euros per les costes de 2 camions cisterna al municipi. Vallsebre tindrà una subvenció de 1.588 euros també pel mateix concepte. Pel que fa a la Mancomunitat d'Aigües-Barsols de Montmajor, tindrà un ajut de 16.880 euros per finançar les obres d'urgència fetes per garantir el subministrament d'aigua. Pel que fa a la resta de la demarcació central a la comarca de la Noia, sis ajuntaments en rebran ajuts. Santa Margarida de Montbui, Mediona, Vallbona de Noia, Cabrera de Noia, La Llacuna i Hostalets de Piarola. El Moianès, tres, Castellcí, Granera i Sant Quirze Safaja. El Solsonès, Solsona i Navés, a Osona, Vilanova de Sau i finalment al Bages també li han concedit una subvenció a Castellbell i el Vilà. El Teatre Municipal de Berga va acollir ahir a la tarda la presentació de la programació cultural de gener a abril. Aquest diumenge, la representació de l'obra Bèsties, amb l'actriu Marta Marco, obrirà el taló d'una farcida programació on destaquen les propostes de les companyies locals i la consolidació de joves actors i actrius de casa que triomfan en companyies grans. Sí. Diumenge 21 de gener a les 6 de la tarda, la representació de l'obra Bèsties amb l'actriu Marta Marco donarà el tret de sortir de la programació teatral de Berga, en guany amb un marcat accent berguedà. L'hem centrada molt eh, en el talent berguedà, amb el, amb el talent de prop del quilòmetre zero i, per tant, tenim moltes obres i molts protagonistes de, de, de la comarca, de la ciutat i de la comarca. I això ens fa, ens fa doncs, ser molt orgullosos de, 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 per, a, per apreciar el talent que tenim a la ciutat, tant doncs, amateur o, eh, com, com professional, perquè hem de remarcar doncs, de, que de les 14 obres que presentem avui n'hi doncs, eh, ha moltes que hi tenim presència bergadana d'actors, d'actrius, de músics i de, i de gent que fa art eh, doncs, de la comarca. La primera d'aquestes aparicions de luxe serà el dia 28 de gener a les 6 de la tarda amb la representació de l'auca del senyor Esteve, amb l'actor Berguedà Audal Feliu, una de les grans promeses de l'escena catalana actual. El 17 de febrer, la companyia bergadana Tràfec Teatre representarà 1932, basada en l'obra de Jordi Cossà sobre els fets de Fígols. Aquesta proposta ve de la teatralitzada que hi ha fa Tràfec Teatre de tant en tant al museu, allà dalt, i la posada en escena, eh, um, és com una miqueta diferent del que normalment fem amb tràfic, perquè sí que és un espectacle de text, no és només gestual, i també creiem que s'ha de fer i s'ha de fer memòria de, del que va passar, el dia 24 de febrer, Tramoia Cultural portarà a Berga l'espectacle Les Bertranetes, a mig camí de la literatura de l'autora Aurora Bertrana i la música de jazz que ella interpretava. L'escriptora va viure a Vilada i Berga l'última etapa de la seva vida. La representació s'inclouen els actes de commemoració del 50 cinquantenari de la mort d'Aurora Bertrana. El dia 3 de març, el jovent de l'Escola Teatral Mundars tornarà a representar el musical Cris. El 8 de març, Teatre Compromès i Feminista amb la representació d'una dona de cine i el 17 de març, un dels plats forts de la cartellera, l'obra Fem un cafè, amb l'actriu berguedana Ariadna Fígols, que torna als escenaris de la capital del Berguedà. És una obra que està escrita i dirigida per la Maria Salaric. Um, em fa molta il·lusió tornar, tornar a xafar al, al Teatre Municipal. Vaig estar aquí fa cinc anys amb Rastres Argelers, una producció del Maldà, i tornar al cap de cinc anys per fer aquesta obra Uh, també em fa, em fa molt feliç i, i acompanyada de tot el talent berguedà i de tota la proposta berguedana que hi ha. L'agrupació teatral La Farsa dura escena dues obres, la primera els dies 23 i 24 de març, l'habitació de, de Verònica i la segona el dia 20 d'abril, una vella coneguda olor del dramaturg Benet i Jornet, en la recuperació d'un dels ja clàssics de La Farsa. L'habitació de Verònica és una cosa d'aquelles que ens agrada fer La Farsa, que és de cop fer un gir radical de guió i si ara doncs després de som dones després de les darreres obres doncs diuen que a la farsa només saben que fer comèdia doncs aquí us portem un, un thriller i per tant, doncs, doncs a nosaltres ens agrada una mica això, no? de dir, va, doncs quan ens teniu eh, d'alguna manera eh, posats dins d'una caselleta, doncs intentem canviar de casella. A més de teatre, la programació també inclou música. El dia 3 de febrer, concerta dues coples amb la Berga Jove i l'Escola Municipal de Música de Berga i el Plat Fort. El dia 14 d'abril, el concert de la trobada de cors juvenils de l'Estat. Aquest any acollim una trobada a, a nivell del de, que és la Unió Espanyola d'Escoles de Música i aquest any per primera vegada s'ha fet s'han muntat dues trobades, que no s'havia fet mai això encara, una a Donosti, a Sant Sebastià, que es fa una trobada de bandes, i l'altra aquí a Berga, que es fa una trobada de cors juvenils, cors entre 12 i 18 anys aproximadament. I el, aquesta trobada consistirà en uns tallers amb, amb, tres directors de primera línia, que són la Carrasco, que és catalana, el Josué Verdin, que és basc, i la Núria Fernández, que és una directora que ve de Madrid. Són tres directors que a més es coneixen molt entre ells, però que Um, han dirigit molts cors juvenils i esperem aprendre molt i després el diumenge, que és el diumenge 14 d'abril, farem un, un concert conjunt amb tot el resultat d'aquests aquest, tallers i calculem que aproximadament hi haurà entre 250 i 300 participants eh, en, aquests, en, en aquesta trobada. A més d'aquestes representacions, completen la cartellera l'espectacle musical sobre Guillem de Berguedà a càrrec de Francesc Rivera Titot, el concert Cançons Menudes amb Nadons o l'espectacle familiar Les Valentes. Tota la programació es pot consultar al web de l'Ajuntament de Berga i la compra d'entrades anticipades es pot fer al portal tiquetara.com. I no deixem la cultura per qui aquest matí la pluja ha estat la culpable de suspendre l'edició 2024 de la corrida infantil que havia de donar el tret de sortida a la festa. Des de primera hora la pluja intermitent ha fet replantejar els plans a la comissió de la festa i haver d'adaptar el programa d'actes. Els alumnes han fet el tradicional esmorzar de la corrida a l'escola i després la banda de l'Escola Municipal de Música de Porreig els ha anat a interpretar les cançons típiques de la Cerca Vilà per anunciar que la festa, tot i la pluja, ja havia començat. Així ho explicava aquest matí l'alcaldessa de Porreig, Eva Serra. Ahir amb la comissió de la corrida es va optar per mantenir-ho eh, una mica l'expectativa del que passaria avui i aquest matí realment doncs, ja hem vist que començava a ploure i per tant, com deies, al final hi havia doncs, un pla alternatiu que era que el, tots nen, els nens i nenes esmorzessin directament a les escoles, se'ls ha portat l'esmorzar i el que sí si que es mantindrà és eh, l'entrega als banderers a les 11 del matí a la sala de plens de l'Ajuntament. De moment la previsió meteorològica sembla ser més optimista de cara al cap de setmana. La gran novetat serà la corrida en família que es farà demà al matí la corrida en família que es farà al llarg de tot el matí a la zona on es fan les curses, al costat del camp de futbol, que seran activitats, eh, com bé diu el nom, per fer en família i per totes les edats. Per tant, ja des del matí, eh, tothom que tingui ganes de gaudir del cap de setmana que vingui a Porreig, esperem garantir-los millor temps que avui i per descomptat el passacarrers del diumenge, aquella cerca vila doncs, tan entranyable i que segurament doncs, és la perla de la nostra festa. La cercavila de cavalleries i xerrets de diumenge la podran seguir en directe per aquesta casa a partir de 3 quarts de 12 amb el suport un any més de l'Ajuntament de Porreig. La corrida és la protagonista del calendari del cap de setmana, però també tenim altres celebracions que repasem a l'agenda de l'informatiu. Doncs com cada divendres, l'agenda que clou l'última edició de la setmana del nostre informatiu. Dic que tot just podran veure la previsió meteorològica i després, ja que aquest matí la pluja no ho ha permès, podran veure la cercavila de la corrida infantil que es va fer l'any passat a Porreig per també donar protagonisme als nens i nenes de les escoles que avui, malauradament, no han pogut celebrar la seva edició infantil de la festa. Els esperem diumenge, doncs, a tres quarts de dotze. Serem a Porreig per viure a la cerca vila de la corrida 2024 i també dilluns, evident, al punt de les vuit per obrir finestra a l'actualitat de casa nostra. Que tinguin molt bon cap de setmana. Adéu-siau.